Radio Faitanar, la nostra ràdio. Buenos días, bienvenidos y bienvenidas un día más al podcast de la radio de la Asociación de Estudiantes del Faitanar. Hoy traemos un capítulo diferente, el especial 8M. Vamos a empezar hablando de dos mujeres muy importantes para nuestra historia. Sí, jo primer us volia parlar d'una notícia molt bona que ha hagut. No sé si ho sabreu, però este 28 de febrer la millor selecció de futbol del món ha tornat a guanyar un altre títol més. I aquesta selecció és la selecció de futbol espanyol femení. ¡Ole! ¡Españita! ¡Ahí estamos! Muy bien. ¡Vale! I no sols això, que la final ha sigut contra França, o sigui, es celebra el doble. ¡Ole! ¡Ole! Esa es España. Enllaçant un poc amb el que estem parlant, per a commemorar el 8M us volia parlar d'Irene González Basanta. I us preguntareu, de qui és aquest nom tan bonic? Pues és de la primera futbolista professional femenina que ha hagut a Espanya. Irene va néixer el 26 de març de 1909 a La Corunya. I us contaré resumidament la seva trajectòria futbolística. En el començament de la seva carrera va començar com a davanter centre, però per raons desconegudes, quan fong el seu propi club de futbol, canvia a portera. Sí, com escolteu, fong el seu propi club de futbol. I el va posar un nom molt original. Sabeu quin nom li va posar? Irene Club de Futbol. M'agrada el nom. I no sols exercia com portera, sinó que també era presidenta, gestora i capitana del seu equip. I tot això envoltant d'homes sent ella l'única dona de l'equip. Uau. Això és ser valent. I després d'explicar-vos tot això, desgraciadament, en la tardor de 1927, Irene va emmalaltir de tuberculosis. I encara que es va recuperar, mesos després va morir a causa d'una seqüela de la tuberculosis. I això va ser el 9 d'abril de 1928, a La Corunya, a la curta edat de 19 anys. Madre mía, qué joven. Muy joven. Pobreta. I com dada curiosa, des de l'any passat, o sigui que des del 2023, se celebra a La Corunya la Copa Irene González Basanta, un torneig internacional de futbol femení juvenil i és el primer torneig internacional de categoria juvenil femenina organitzat a Espanya. I ja per acabar, i per a recordar a Irene González, va deixar una marca inesborrable a la història del futbol i continua sent recordada per la seva valentia i passió per l'esport. Que bona història. És important recordar aquest tipus d'històries. Y es importante reivindicar el papel de la mujer en el deporte, que muchas veces estamos invisibilizadas y además las condiciones son muy diferentes del deporte masculino al deporte femenino. Bé, ara anem a passar amb altra secció. Es va contar Maxi la història d'una altra dona. Maxi, a qui ens portes avui? Ara us parlaré d'una dona que amb la seva veu ompli escenaris i va ser un abans i un després en el món de la música. Vaig a parlar-vos de la història de Maria Callas, més coneguda com la Divina. La soprano Maria Callas és famosa pel seu temperament i per la seva vida fora dels escenaris. Primer de tot, va ser una soprano que va combinar la tècnica vocal amb grans dots actorals. Una soprano absoluta. Amb tan sols 15 anys va fer la seva primera aparició en una òpera, va estudiar en la famosa soprano Elvira Hidalgo i durant la guerra va cantar papers com La Tosca i Leonore Fildore de Beethoven. I això és en 15 anys. Impressionant. Va interpretar una obra de Beethoven. Això és important, Wow. Fins a 1950 va realitzar el seu debut en el més important teatre d'òpera d'Itàlia, l'Scala de Milà. Es va convertir en la base per la seva carrera internacional. Va realitzar també moltes gravacions famoses en l'Scala. Potser la major de totes va ser la de Tosca. Des d'aquell dia la van nomenar com la Divina. La soprano va regnar honrant els escenaris dels més importants teatres d'òpera, en una ciutat com Londres, Chicago, Viena, Buenos Aires, Berlín. Colló, sí coneix tota Europa, no? Sí que va recórrer, sí. Tot el món la va conèixer. Els mitjans de comunicació la trobaven fascinant, retratant-la a vegades com exigent i temperamental. Maria Callas va deixar la seva música per a dedicar-se a l'amor de la seva vida i la seva veu va anar apagant-se. La seva aposta per l'amor no va ser pagada amb la mateixa moneda. On així s'acabaria abandonant-la per a casar-se amb una altra dona. La humillació va ser tan considerable que la va acabar rematant. No va haver-hi mitjà en el món que no cotillejara de forma masclista i indolent. El calvari, el desamor de la diva. No he de fer-me il·lusions. La felicitat no és per a mi. És massa demanar que em vulguen les persones que estan al meu costat? Va comentar Maria Callas. Quan la relació de Onassis va fracassar, este va intentar tornar al seu costat, però Callas mai va voler perdonar-li, molt menys tornar a ell. A l'edat de 53 anys, mor, però sempre ens deixarà la seva veu com a llegat. Que història més bonica. Que dona més valenta i forta. Des d'ací
Vos animem a que escolteu la veu de Maria Callas, ja que és molt coneguda. Clar, després d'esta gran història, tocarà escoltar aquest tipus de música. La segua història és un exemple. Es un ejemplo, como dice Iván, del daño que ha hecho el patriarcado a las mujeres. Ara ja tinc una pregunta. Sabeu per què el color morat és el color que han agafat les dones per a reivindicar la seva lluita? Pues yo no lo sé, la veritat. Algú el sap? Oye, pues yo sí, ¿sabes? Porque a mí el año pasado en el instituto me contaron que fue... A ver, te lo voy a explicar, ¿vale? Resulta que el 25 de marzo de 1911, en una fábrica de ropa de Nueva York, un grupo de mujeres jóvenes, iba a decir trabajaban, pero no trabajaban. O sea, eran explotadas. Trabajaban 52 horas a la semana y además tenían un sueldo bajísimo. O sea, muy fuerte. Qué mal. ¿Y estaban ahí cuántas horas hacían? 52, pero estaban explotadas. Sí, o sea, sí, imagínate que ahora a mí me parece esclavitud un poco tener que trabajar 40 horas semanales. Pues imagínate 52, o sea, una locura. Bueno, pues resulta que una chispa en el motor de una máquina de coser prendió fuego a todo el edificio. Y claro, las puertas estaban todas cerradas porque mientras trabajaban las encerraban, ¿eh? O sea, eso es literal. Las encerraban ahí para que no pudieran salir y solo trabajaran. Entonces, ¿qué pasó? Pues que no sobrevivió casi nadie. ¿Y murieron todas? No murieron todas, pero casi todas, porque encima a los bomberos les costó un montón acceder al edificio. Entonces, el humo que se veía desde la calle, y además que se veía por casi toda la ciudad, pues el humo salía de color morado porque se mezclaron los colores de los tejidos. Y entonces, desde ese día, se asocia el color morado a la lucha feminista, porque representa las malas condiciones de vida las que tenían que soportar las mujeres y que hemos tenido que aguantar a lo largo de toda la historia. Qué història més important. És molt important recordar aquest tipus d'històries per a tindre-les en compte. Pues sí, la verdad. Y por eso desde hoy, desde aquí, queremos decir a todas las mujeres y a todas las personas que estáis escuchando esto, que salgáis a las calles, que os manifestéis contra todo aquello que está mal, que os informéis sobre los derechos que tenéis y sobre todo, que no dejéis que nadie os pise nunca. Somos fuertes y somos valientes. Recordad que pequeños pasos pueden provocar grandes cambios. Nunca os rindáis y ¡vivan las mujeres! ¡Viva! Vivan las mujeres. Esperamos que os haya gustado este especial y os esperamos en el siguiente capítulo. Ràdio Faitanar, la nostra ràdio.